Paraules de nivell avançat per descriure les emocions. En lloc d'emprar la paraula por, podem utilitzar una altra, com per exemple esglai, que és un nivell més avançat i la fem servir en aquest context. En veure l'accident, em va sortir un crit d'esglai. Tètric és una altra paraula de nivell avançat, i això vol dir una cosa que causa tristesa i por, i això és depriment. En aquesta foto fa una mirada tètrica. Així tenim la paraula encisar, que vol dir agradar molt, causar en algun sentiment de plaer o una sensació agradable. També podem dir captivar, embruixar o encantar. La seva alegria encisa a tothom. Arravatar és una paraula relacionada directament amb la ira i també és de nivell avançat. Era una persona amb poca paciència que s'arravatava per tot. Esbalair vol dir sorpresa. L'escena era tan fantàstica que tots els que la contemplaren es van esbalair. Així teniu un xicotet llistat amb paraules de nivell avançat que podeu emprar en la part oral i escrita. En lloc de paraula por, podem utilitzar esglai, esgarrifor, fredat, paura, aterrit. En lloc de tristesa podem utilitzar tètric, consternat, condolit, deprimit i atziac. En faré una xicoteta especificació pel que fa la paraula atziac. Atziac vol dir infeliç, nefast, com per exemple, ahir vaig tindre un dia atziac. Per alegria podem utilitzar encisar, complaença, goig, gresca i gatzara. Continuem amb la ira, que es pot substituir per arravatar, empipar, enutjar, enfurismar i frenètic. Només queda la paraula sorpresa, que es pot substituir per esbalair, enlluernar, xocar. Aquest ha sigut el vídeo d'avui. En el pròxim us espere amb el joc passaparaula sobre els participis. I si t'ha agradat el contingut d'avui, per favor deixa els teus comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació i ens veiem per ací en el pròxim episodi.